Bé, anem a veure com es resol una equació de segon grau senzilla, com aquesta que us he posat aquí, i ho farem pas per pas perquè es vegi clar. Doncs bé, el primer que hem de fer és identificar el que se'n diu els tres coeficients, el coeficient A, el coeficient B i el coeficient C. És molt important identificar-los. I encara que no us sembli, estan aquí, aquests coeficients estan aquí amagats, ¿vale? I els hem de trobar, és com jugar a l'escondite, no? On estarà la? On estarà? La trobaré, eh? ¿Dónde te escondes? Llavors, la A sempre està davant de la x al quadrat. Sempre està, la trobareu a l'esquerra de la x al quadrat. I tu diràs, aquí no hi ha res, és invisible. No, no és que sigui invisible, és que quan un terme no veiem que tingui el número al davant, només veiem la lletra, hem d'assumir que davant hi ha un 1. Aquí l'he escrit malament, ara l'escriuré millor. Un 1. Ara. Va. Doncs a la A val 1. Ara l'escric millor, ara que l'escric més gran, l'escric millor. Vale? La A és el terme que hi ha davant de l'x quadrat. Perdó. La A igual a 1. Això volia, La A és 1, no és x quadrat. La A no és x quadrat. No. La A és 1. La A és un número. No és x quadrat. La A és 1. Anem a veure la B. On s'amaga la B? B, on t'amagues? S'amaga davant de la X. Davant de la X. A l'esquerra de la X. Aquesta està més clar perquè hi ha un número molt clar davant. Aquí veiem la B val 3. No 3x. No 3x. No 3x. No. 3. Sense x. 3. Ho diré moltes vegades perquè la gent me la posa. La gent em posa 3x. No. La B val 3. Ja està. I la C, on s'amaga la C? On s'amaga la C? La C s'amaga aquí. La C val 2. La C val 2. Ja ho tenim. Ja les tenim. Les hem trobat. La A, la B i la C. És el primer pas. Trobar els coeficients. Després hem de trobar la D. Que la D ens permetrà saber si hi ha solució. Amb la D podrem saber si hem de continuar endavant o no. La D es calcula amb aquesta fórmula. B al quadrat menys 4 per A per C. En els apunts de l'altre dia ja us la vaig donar, aquesta formuleta. I aquí només és substituir. Hem de substituir la B pel número que toca, la lletra pel número. La B diu que val 3, doncs jo col·loco un 3. Està al quadrat, menys 4, i ara no poso A, he de posar el número que toca, i el número que toca és l'1. 4 per 1, per... I ara la C és 2. Molt bé. I ara jerarquia d'operacions. Primer la potència, 3 al quadrat és 3 per 3. 9. 4 per 1 és 4 per 2, 8. Per tant, menys 8. Vale? I ara restem, l'últim la resta, no? Que la resta seria 1. Ja tenim la D. I per què dic que la D ens permet saber si hi ha solució? Perquè si aquesta D m'hagués donat negativa, si aquesta D m'hagués donat un número negatiu, s'acabó, no hi ha solució, plego. I poso no hi ha solució, però en aquest cas m'ha donat positiva, per tant puc continuar endavant. Vale? Això hi ha gent que no ho sap, i la D li dona negativa i continua. No, si la D dona negativa, pleguem. Però en aquest cas m'ha donat positiva. I ara calculem la primera solució. La primera solució, la solució 1, es calcula de la següent manera. Menys B, que vol dir B canviada de signe, més l'arrel de la D partit entre 2 per A. Aquesta és la solució 1. I la solució 2, la solució 2 seria menys B
menys, cuidao, és la diferència, arrel de D partit per 2 per A. Vale? I ara, com sempre, substituïm, aquesta m'ha quedat una mica rara, substituïm les lletres pels números que toquen, no? La B valia 3, això vol dir B canviada de signe, per tant, menys 3, més arrel de la D, que la D m'ha donat 1, i dividit entre 2 per 1. I ara ja fem les operacions. Primer l'arrel, menys 3, més arrel de 1 és 1. I ara 2 per 1, 2. I ara primer el numerador i després el denominador. El numerador és menys 3 més 1, menys 3 més 1 és menys 2. Dividit entre 2 i menys 2 entre 2 dona menys 1. Aquesta seria la primera solució, la primera. I ara la segona, que la segona seria doncs canviar una altra vegada les lletres pels números. La B valia 3, B canviada de signe serà menys 3. Menys rel de 1 dividit entre 2 per... I la A què valia? La A valia 1 també. Doncs vinga. Qüestió de substituir la lletra pel seu valor, ja està. No té més. Vinga. L'arrel. Menys 3. Quan dona arrel de 1? Ja ho sabem d'abans. Vinga. 2 per 1, 2. Bien. I ara aquesta resta d'aquí. Menys 3 menys 1 dona menys 4. I dividit entre 2. Menys 4 dividit entre 2 dona menys 2. I aquí tenim les dues solucions, les dues solucions de l'equació de segon grau. Com veieu, aquests són els passos per resoldre-la i espero que pugueu fer els exercicis que us he enviat gràcies a aquestes indicacions. Molt bé, ho deixem aquí. Fins la setmana que ve.